Hola, jo sóc Snow. Avui som 23 de juliol de 2026. El dimarts vaig deixar una cosa. Dissabte vam quedar per sopar japonès a Terrassa. Vam anar el Cesc i jo amb tren. Vall Parellís. És una més de Terrassa Rambla. És una parada més. El japonès, allà al costat, obrí un local de tot, xolo, xolo. És un xolo. Mira, no t'ho creus? És això. És un xorro. Hi ha de tot. El Trepat va veure, estava obert i tenen japonès també a les 9. Vam anar a Sushi Han Terrassa. Està bo, però una mica car. Una mica car. Hi havia el Trepat, el Titi, el, el Cesc, jo i, i el Roca. Però el Roca no va venir. Una hora, no contesta. A les 10 el Trepat va escriure al Roca i... m'he oblidat un altre cop. El Trepat, i jo, el Cesc i el Thierry. A casa del Trepat per ordre. El Roca, per fi. Jo, el Titi, el Cesc i el Trepat. Vam fer uns jocs de taula, Exploding Kittens. Sí. Està bé, està bé, està bé, està bé. I ja està. Ja està. Adeu, que vagi bé. I el divendres més. Adeu.